No, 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 no. Pagaré en efectiu. En efectiu, sí. Escolta, en Carles, què passa? Digo, què passa? No, que tengo tranquilo, mira, acabo de pintar una mica de roba interior, la vez que ho compraré con arribes. Quan arribem a on? A Roma. Ah, i no n'hi ha així un cap que sigui més lluny? Ah, surt a les 10. Ah, doncs d'acord. Molt bé. Molt bé, molt bé. D'acord. Molt bé. Com? No, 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 només he anat, no pensem tornar. Carles, què passa? Però ara t'hi truques! Mira, agafa, jo què sé, pasta de dents, una maquineta de feitar, poca cosa. Escolti, sí, miri, necessito un taxi amb urgència. Sí, aquí a l'organització amb el mestre, sí? Sí, exacte. Escolti, quan trigarà a arribar? Ai, no pot fer que vingui més ràpid? Sí, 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 sóc en Carles García. Sí, és per anar a l'aeroport. Sí, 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 miri, és aquí, avinguda de l'Estatut 25. Sí, la casa que fa cantonada, que perdo. Molt bé, d'acord? Carles! Ai, Anna! Anna! Anna, escolta'm, sisplau! No! Escolta'm tu. Has de bo, no hi estàs acostumat i se t'ha posat fatal. No es pot saber què passa, que t'has tornat foc! No pots! Ah! Mai havia tingut tant de set. Ah, sí? Doncs deixa'm dir-te una cosa. Tu i jo no ens en anem a Roca. La meva germana Isabel i el seu marit, l'Òscar, estan convidats a sopar a la festa del teu aniversari. T'ha quedat clar o és que t'ho haig de tornar a dir, eh? Mira, bé, estàs passant una època terrible a la feina. Que no valoren com et mereixes, però t'has de tornar perquè... Ah! Què és això? Diners! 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 6 milions d'idees, 6 milions en euros, lliures, globes, 6 milions en bitllets usats, 6 milions d'idees! Què vols dir? Que som rics, Anna, que som rics! Vinga, va, que no se'ns oblidin els passaports. Però d'on els has tret aquests diners? Que els han robat al banc! Diguis bajanades, se m'ocorreria ni treure ni un euro del banc. Doncs com se t'han posat aquests diners aquí, a la teva cartera? És que aquesta no és la meva cartera. Ah, no? No, és una cartera que s'assembla a la meva, però no és la meva. Mira, avui, resulta que quan he sortit del banc, he anat cap al banc. Aleshores, he anat a agafar les coses que portava dintre la cartera, les coses del cotxe, amb el comand d'aquell horrorós que em va regalar la teva mare, i aleshores m'hi he adonat que aquesta no era la meva cartera. Eh? On són els passaports? I mi, per què no les... Perquè on són els passaports? Ai, jo què sé, allà, al costat de la casa, en el foc. Però on és la teva cartera? Ah, sí, els passaports. Que on és? Anna, quina Anna? A veure, ja explico. Aquest matí hi ha hagut molt d'enfonat al departament de transaccions immobiliàries. Han vingut molts clients. Doncs es veu que algú s'ha deixat la seva cartera i s'ha emportat la meva per equivocació, eh? Ai, per què no l'has tornat? Perquè no sé de qui és. I perquè m'he quedat catatònic. Què faries tu si trobessis 6 milions a la teva bossa? I com saps la quantitat exacta? Perquè els he comptat. Escolta, els diners al carrer? No, he de tenir un bac. Ha! Allò que havia sabut. És que havia de calmar-me i pensar què fer. Què fer? Tornar amb corrents i tornar-los a fer així, no? Que no, dona, per pensar què fer, he demanat un whisky. Me l'he pres d'un plor i m'he tancat a la barra. És que havia de comprovar que el que havia vist no era un miratge. I? Que no ho era. Mira, assegut a la tassa del vàter. He comptat els diners. Quan he acabat, he estirat la cadena, he tornat a sortir al bar i he demanat un altre whisky. La vegada! M'he pres el whisky i he tornat a l'altre! Passa! És que no m'ho podia creure! He comptat els diners dues vegades! Esclar, i per això s'ha arribat tan tard? Anna, Anna, és l'oportunitat de la nostra vida, no la podem deixar escapar! Mira, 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 només només hi tenim, cago en tot. Mira, només amb això ja pagarem l'avió. Carles, aquests diners no són nostres. No, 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 no. No eren nostres. Ara sí que ho són. Que no, que demà vaig a l'altre. Però Carles, això és un robatori. No, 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 no. Mira, Anna, ho he pensat molt bé mentre venia cap aquí. Què et venia? Home, que han vingut uns clients estrangers a les mans. Doncs resulta que han vingut uns russos, saps? I aquests russos sempre porten diners en efectiu. Saps què vol dir això? No ho entens? Diners en efectiu. No és legal. És diner negre. I si és diner negre, no existeix.
sono gli stessi, non con ruba! Ah, non con ruba! He passat tota la vida treballant en aquest banc i què en trauré? Mira, res. Però com els tramposos i els estafadors s'enriqueixen. Després de mi, un dia d'aquest em posaré una patada al cul per la missa. Però la policia... Ningú denuncia la policia, el diner negre. No m'hauríem d'explicar com això. Ai, quants temps... Ai, que no sé, per favor, no tornar aquest... Que no, que ens en anem a Roma, ens anem a Roma. Jo no me'n vaig a Roma. Jo vull quedar-me aquí. Doncs està bé, si no... Deixa'm amb l'Isabel i l'Òscar. L'Espanya de Cabrit que he fet al forn i vull quedar-me a viure aquí. Mira, Anna, si no vols anar a Roma ni a una altra banda. A les Bermudes, jo què sé, amb aquests diners podem comprar una illa tropical sencera a les Bermudes, que no m'entens? Jo no vull una illa tropical! Anna, no ho entens, no ens podem quedar, no puc tornar a l'oficina. Aquests russos, saps d'on treuen els diners? Aquesta gent són de la màfia! Ai! I jo tinc la seva cartera, perquè es tenen la meva amb els meus papers, ho entens? O sigui que no ens podem quedar, hem de marxar ben lluny d'aquí! Ah! Tranquil·la, que jo vaig ser a l'episodi de l'agost. Tranquil·la, que ara me'n recorrió. Ho sento, nois, però s'ha cremat el rostit. Avui no hi ha sopar. Bona nit. Bona nit. Això és l'inspector de policia, Antoni Morales. Policia? Policia. Què puc passar? Sí, fas. Sí. És que estàvem esperant a uns familiars, saps? Inspector, oi? Sí, senyora. M'agradaria parlar amb el senyor que ha entrat en aquesta casa fa una estona. El senyor? El seu marit, m'equivoco. Sí. Carles! Que hi ha algun problema, senyor inspector? M'agradaria parlar amb ell personal. Per cert, ell es diu... Carles García. Carles! Que mal ets que tu ets? Ai, no, gràcies. Esclar. Està de servei. Puc menjar cacauets, està de servei. Aturant-me. La porta. És que estem esperant uns parents, sap? Bé, sí, és que celebrem l'aniversari del meu marit, sap? Sí, del meu marit. No, el de vostè, no, ve de la meva germana i el meu cunyat a sopar, eh? I ai, ara no sé quan és l'aniversari del meu cunyat, no entenc? Doncs potser que obri la porta de la meva. Sí, potser sí. Perdoni, eh? Ja sóc aquí! Ah! Han vingut sol! Vostès tenen pressa i jo sóc l'Aleix, el taxista més ràpid de la comarca. Fiu! El taxista? Sí! Quantes maletes s'han de portar a l'aeroport? Maletes? Sí, quantes porten? Les carreguem en un moment i sortim volant! És la meva cosina! La meva cosina que ha vingut a passar uns dies amb nosaltres. Bé? Passava perquè avui ja se'n va. I ha demanat un taxi per anar a l'aeroport. La seva cosina? Em pensava que era el senyor García el que se n'anava. No? Sí, la nota que m'han donat. Diu senyor García. No! Que sí, que ho diré. Que no, que el senyor García no sap enlloc, que és el seu aniversari. És la meva cosina, que se'n va volant. Ah, molt bé. Doncs jo sóc aquí per dur-ho a l'aeroport. On són les maletes? Bé, és que veurà, encara està fent l'equipatge. Vaja, llavors no calia plorar tant. Bé, no s'amoïni, eh? Esperis a fora que la meva cosina vindrà tot seguit. Molt bé, aparcat a la cantonada. On va? Jo no! No, la seva cosina. Ah, la meva cosina, sí. A l'Argentina. A l'Argentina? Va cruçar el charco. Sí, era ja fa anys que va vindrar i ha passat uns dies ara aquí amb nosaltres, però ja se n'entorna a Buenos Aires. Quina sort! Viste, que lindo, che!
persones. Dues persones. Ai, sí. Quin cap el meu. La meva cosina i el seu marit. Ell és argentí i és per això que va tornar. Bé, ja els diré que el taxi ens espera, eh? Molt bé, bona nit! Quina nit més segura. Sí, pues sí. Què té alguna cosa al cor? Què? Li dic que encara no hauria sopar la seva germana i el seu cunyat. Sí. La nota una mica distreta. No. Tot està controlat. He fet una espatlla de terrible al forn. M'ha quedat. Doncs quina llàstima que la seva cosina i el seu marit es sentit per aquest sopar. Sí, és una llàstima, sí. La meva cosina em va i el seu marit, l'Hector Hugo. Sí, és una llàstima, però avui hem d'agafar l'avió. Bé, ja hem vingut, Isabel Oscar. Carles. Sí, aquest és el policia, oi? Sí. Què se li faria, senyor policia? Algú m'hi s'ha queixat d'alguna cosa o...? M'agradaria parlar una estona amb vostè. Ah, sí? I sobre què? Si a la seva senyora no li va res, m'agradaria més parlar amb vostè això. No, per mi. Faci, faci. Jo me'n vaig molt. De totes maneres, puc esperar que hagi marxat la seva cosina. La meva cosina. Pot dir la cosina de la senyora. La cosina... Sí, l'Empar. La nostra cosina. Empar? Sí, i a casa de cosina se'n podem parlar quan hagi marxat. Ja se'n va, no? Avui creu a l'Atlàntic. Sí, ha vingut a les Aires, però avui se'n torna a les Buenos Aires. Ah, sí. Ella sola. I a l'Hector Hugo. De Hector Hugo, també. No. Sí, vull dir que sí, que és molt fàcil, el seu marit. Clar, dos marxen de tots junts, clar. Ai, Carles, gràcies per haver baixat per equipatge. No, és que l'he vist allà al passadís i he pensat, què fas? Però Carles, no facis esperar el subinspector. No cal que espereu a parlar, que se'n vagin al pare i l'Hector Hugo, oi? Clar que sí. Miri, per què no sortim aquí al jardí, que fa una mica més de fresca, eh? I si parlarem vostè i jo, una cerveseta, eh? Ves una mica, deu ser el taxista. No, el taxista ja ha arribat. Com ho saps? Per què? Perquè ja ha arribat, que ha vingut a buscar el pare i l'Hector Hugo. Sí? Sí. Deuen ser Isabel i l'Òscar. Doncs digue'ls que se'n vagi. Que se'n vagi? Però si ha vingut el sopar del teu aniversari. Que bé, si no es regali, que se'n vagi. Sap què? És que acabo de decidir que passaré la nit de l'aniversari amb la meva dona. Clar, al cap i la fi és el meu aniversari, no el del meu cunyat, oi? Mira, els hi dius que ens anem al llit, eh? Sí, ens anem al llit, sí. Sí, exacte, després de satisfer-ho amb vostè. No, satisfer-ho no, vull dir de contestar les seves preguntes, això. Passi el jardí. Passi, sí, serà un momentet. Jo de seguida estic amb vostè, senyor policia, ara sorto, un segon. Així que els mafiosos no podien anar a la policia perquè és inerega, oi? No cridis que et sortirà! I ara què penses fer? No pot ser, policia no pot saber res d'això a la cartera amb els diners. Ah, no? I doncs per què vol parlar amb tu? Quantes vegades ha vingut la policia a aquesta casa per parlar amb tu, eh, mira? Calla, no posis histèrica, dona, tranquil·la. Fins, la policia no pot demostrar que això no siguin els meus estalvis. 6 milions! Tothom sap que sóc molt estalviador, tu. Necessito una copa. Si tu no veus. Començo ara mateix. Mira, Carles. A la policia s'ha de dir sempre la veritat. Ah, sí? Per què? Doncs perquè sí, perquè la policia s'havia de dir sempre la veritat. Què és el meu problema? Oh, mira qui parla. I que me'n dius de la cosineta en part, que se m'anit Hector Hugo, que volen a Buenos Aires. Ah! Tranquil·la, que deu ser Isabel Gos, que no t'ho miris, ja és l'avió. Ho sento, no ho sopem avui. Qui és vostè? És el taxista més ràpid de la comarca. Fiu! Escolti, és la meva feina, però venia a avisar-vos que el taxista...
així. Deixa estar la maleta! Nosaltres no ens en vam andar! Ho bé, ja li diré jo que era la seva cosina la que se n'anava. Bé, no era ni res, home! A veure, quan tindrem a arribar? A Buenos Aires? Unes 14 hores, si vols. No, home, no, en arribar a l'aeroport... Ha! Aquest pas 14 hores més. Va, sisplau, surti fora, que ara de seguida sortirem. Vinga, va, Sí, 6 milions d'euros, amb dòlars.
són diners de veritat, Carles. A veure, Anna, per què ens has explicat tot? És que pensava que l'Òscar faria desintre. L'única cosa que havies de fer era agafar els regals i enviar-los cap a casa. No, moltes gràcies, home. Però què te dic, el Poli? No en sap res dels diners de la cartera. No en sap res. Gràcies a Déu. Així encara pots estornar-los. I llavors per què he vingut? És de la brigada d'estupefaents. L'estupefaent? Que més han dedicat a robar diners, també et dediques a les drogues, ara? Òscar, calla-te, que no és molt, eh? Però mira, què hi tens a veure tu amb els estupefaents? Recordes que t'he explicat que he entrat en un bar a comprar diners? Sí. Doncs resulta que és un punt de distribució de droga. I el policia s'estava allà vigilant i la teva actitud ha semblat sospitosa. I què feia? Segons ell, he entrat al bar molt nerviós. Només un quart d'hora i he entrat i sortit del lavabo tres vegades. I cada vegada estava més excitat. Però s'ha adonat que tota l'estona mirava últimament pel bar. Doncs que em tremolava les mans, em mossegava els llavis, suava molt, i pràcticament els ulls em sortien de les òrbites, i a més, doncs, em tremolaven les mans, la saliva caia pel vermell... Ai, quin fàstic, quin fàstic! No m'estranya que li cridessin l'atenció. Aquell policia s'ha cregut que m'estava trucant al vàter. Fins a cert punt té raó, eh? Colorar aquests bitllets és com una droga dura, eh? I tu què li has dit? Que sí, que tenia raó. Has confessat que t'estaves drogant? Sí, el consum de droga no és cap delicte, que ho sàpiga. Aquell policia creu que t'ha trucat la gata. Que no fotos que caigui aquell policia. Mira, l'única cosa que vull és fotre el camp d'aquí de seguida. Li he ofert 2.000 euros perquè no m'amargués la vida. I ell me n'ha demanat 4.000. Hem quedat en 3.000. Però que no, policia! Sí que és un delicte! Suport! Qui parla de suport? Sóc el nou patrocinador oficial de l'equip de futbol de la brigada d'estupefaents. Carles García Fornells! No, senyora, d'homicidis. D'homicidis?
la senyora aquí, eh? Sí, hi ha cap problema. Em sembla que és millor que sigui, senyora. No, no, estic millor així, llibre, tranquil·la. No, amb la seva visita té alguna cosa que veure amb el meu marit. Diria que és millor que sigui, senyora. Així? Vostè també vol parlar amb el meu marit? No, senyora, l'he vingut a veure vostè. A mi? Sí, em sembla que tinc una mala notícia per vostè. De bo? Segurament es preguntarà per què el seu marit no és a casa. Bé, al principi sí. Tenim raons per creure que el seu marit és mort. El meu marit mort! L'acompanya no sé més, ja. He vingut per demanar-li que l'acompanyi a la que posi des de la tercera. I què li fa pensar que... Que el meu marit és mort. Dos forats a la boca d'ell i el seu cos al fons del fons del cos. Tenia les cames lligades. Les cames? I els braços. Els braços? I tenia pesos lligats al fons. Llavors no ha estat un accident, oi? Potser li aniria bé fet d'alguna cosa. Vostè veu? Sí, últimament pot. Pot, Carles. Vostè no em vol? No, senyora, estic de servei. Doncs posi'm la seva també. El senyor Carles García. El Carles García? Però si jo... Sí, també és parent, també.
noto que passa alguna cosa. Li dic jo, ho fa vostè. Ai, miri, tant se va. Li diguis, si li diguis, serà un xoc terrible. Tenim molts indicis que ens fan creure que el seu germà Carles és mort. Sí que és un xoc, sí! Ha estat assassinat! Assassinat? Han trobat el fons del cor d'aigua d'or. El fons del cor? Amb dos trets al clavet! Estava al fons del cor, lligat a peus. Lligat a peus. Es descarta l'accident! Aquesta és la cartera de la cartera. Necessitem que un parell identifiqui la víctima. Per això he vingut a buscar la seva cosa. Ma cunyada? Esplau, la meva cunyada, quina gràcia. Carles! No cridis, oh Carles! No cal que tu cridis! Em tornarà a fer. Em tornarà, Carles, em tornarà a fer. No em tens a mi, a mi ja em tens. El seu germà, el germà gran. L'Antoni! Ja, marca la roda de taxi, eh? Perquè, vinga, doncs, va!
Anem! Anem, anem un dic, va! No, ara no te'n pots anar. Anem! Sí que me'n puc anar. No, no te'n pots anar. Sí que me'n puc anar, que ja n'ha arreglat la taxi. Però no, que tens un policia germillo, un altre que t'espera el cotxe. És policia? Sí, però aquest policia no ha vingut a buscar-me a mi, ha vingut a buscar l'Anna. A tu? Sí, l'altra companya del dipòsit de cadàver. Un dipòsit de cadàver? Sí. Però per què? Ai, mira, doncs per identificar un cadàver. Un cadàver? Sí. Quin cadàver? El meu cadàver! El teu cadàver? Sí, mira, va, passem el rol. Mira, ara agafaràs això i li donaràs aquests diners al policia i als amics, eh? Han trobat el mafiós al port d'Aigua 2 i es pensen que és el cadàver d'en Carles. I això què vol dir? Que no s'ha suïcidat, precisament. Us fa res que surti, torni a entrar. Mosca, mira! Vine cap aquí i es vol també. Mira, ara agafaràs aquests diners, hi has el policia de fora i li donaràs. I agafes l'Isabel i us en torneu cap a casa. Més val que no entengui res del que passa aquí aquesta nit. Mira, aquesta nit no heu estat aquí. No heu... No sabeu res. No l'agafis. No pensava agafar-lo. Per què no voleu agafar-lo? És ell! Qui? El mafiós! El mafiós no està lligat a peus i mans al fons del port d'Aigua 2. Aquest és el capo! Qui? El capo, el senyor Portero! El senyor Portero! Portero! Segur que vindrà el senyor Portero! Des de quan els mafiosos russos tenen el vostre telèfon? Des de que la meva gent estava al costat de la bufanda borrosa que em va regalar la nostra sogra, ho entens? No entenc. I altres per qui venia per entendre. Oh, Anna, vinga, va, vine cap aquí. Vine cap aquí, ho entendrà. Si no comptarà, les traieu una més. Sí, jo... No, vine cap aquí. Aquestes són unes copes. No, més copes, no, que ja se les ha acabat totes. No, no, ja està bé. No, home, que espereu, el taxista està impacient. I ara venim, ara venim. Què li passa a l'Anna? Que està nerviosa, ja saps que volava. Una mica borratxa, també. No, vine cap aquí. I per què li puc no agafar el telèfon? No, no, no! Merda, tu m'has portat els diners a la butxaca!
vol dir que és prudent tenir tants diners en casa? No, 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 som un tinc pel patrocini. Què passa? És per avui o què? No sé per què no em fem venir tantes presses. Tranquil, que ja ens han trucat a l'aeroport i hem dit que ha retardat el vol. Sí, ja pot anar començant a agafar l'equipatge. Aquest és tot l'equipatge? Sí, què passa? Home, em sembla poc per viatjar a l'altra punta del món. És que... és que... l'Empar i l'Hector Hugo són nudistes. Ah. Nudistes? Sí. Clar que vol dir això de nudistes? I tant! Que no necessiten roba. Això mateix. Ja pots anar a sortir. Nudistes, eh? Vejam si la tia està bona. Aquest taxista ja se sap. Té una mica de rosa, té, oi? Té. Dues persones, un viatge a l'Argentina i una maleta tan petita. De veritat són nudistes, no s'ha problemat? Sí. Sobretot quan es despullen. Perdoni la meva dona, però és que està una mica alterada, sap? La seva dona està una mica burra. És que no està acostumada i no s'ha veure. Però aprèn de pressa, mira. És que està molt afectada, sap? Perquè ella i la seva cosina en part s'estimen molt. I ara se'n va a l'Argentina i, clar, com que l'Argentina està lluny, té d'anar molt a veure, i clar, està així, diu una mica. Passa, on són els seus cosins? Cosins? Doncs per aquí, per allà, sí. Per aquí, per allà, en part! Hector Hugo! Ampar! Hector Hugo! L'Hector Hugo és a fora! Hector Hugo, que és a fora! Ah, sí, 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 l'Hector Hugo és a fora! I jo sóc l'Ampar. L'Ampar? Ah, sí! Sí, ella és la cosina Ampar, la cosina argentina de la meva dona. Sí, som els cosins argentins de la senyora García. Viste! Bé, ja coneix. Ja coneix l'Empat, la cosina argentina. Au, t'estic esperant. Però que faltava, meu burro! Bé, aquest és el senyor que s'esperava... que s'esperava al jardí, el senyor que s'esperava al jardí. Exacte. Bé, aquí té la resta del patrocí, Ja està tot ahí. I jo l'acompanyo i ara vagi en compte que no va al carrer, No us preocupi. I que tingui bon viatge, Hector Hugo. Hector Hugo! Però és que és una mica sort, saps? Hector Hugo! El senyor policia, que et desitja bon viatge! Gràcies! Perdoni, però és que vull acomiadar els meus cosins. Esclar, esclar. I gràcies, senyor García. Ha estat una petita visita amb una gran recompensa. Un plaer. Pots explicar-me què carai passa? Vinga, va, que marxem! Vinga, oblida-ho! Mira, Isabel, agafa l'osca i em porta tota la casa. Vinga, Anna! Anna, vinga, va, que marxem! Vinga, que marxem! Adéu! Aquest és nou, oi? Digue'm gairebé, se'ns tancaran el dipòsit. Perdoni, però és que la meva cunyada encara s'està acabant de vestir, saps? Sí. Aquest senyor que s'espera fora el cotxe, Esperis un momentet, de seguida sortim, De seguida, ara vaig de seguida, sí, un momentet, Jo? Jo me'n vaig. No aguanto més en aquesta casa de tarats. Però què? Òscar! Anna! Anna! A prendre un got de net i unes aspirines. Però Anna, pots fer que et fan el pijama! Que no em trobo bé i me'n marxo al llit. Anna! No te'n poden anar al llit, tens dues opcions i cap d'elles és al llit. Quines dues opcions? A Roma o al dipòsit de cadàver. A Roma, naturalment. Ei, per què hauria d'anar al dipòsit de cadàver? És perquè el subinspector Martina despensa que el cadàver que hi ha al port és el d'en casa. Ai, mare de Déu. L'Òscar en sap alguna cosa d'aquesta petita complicació afegida? Només Déu sap el que sap l'Òscar i més val que no l'embroliquem. Isabel, per última vegada, vens a casa o no? Sí, ja vinc, tenim prou un moment perquè hi ha un petit problema per resoldre. No n'hi ha cap de problema. Jo me'n vaig al llit. En realitat, és a Roma amb mi el dipòsit de cadàver que vols l'inspector Martí. Entens? En aquesta casa marxa 5 minuts i s'ha convertit en un manicomi. Que me'n vaig al llit. I agafaràs fred així, dona? Vinga, va, Òscar, mira, que donaré diners perquè el taxista no se'n vagi, perquè aquest encara fa bronca. Mira, que donaré uns quants diners. Senyor!
maleta? La seva minimaleta. Ah, aquella maleta! Ja sé que vostès viatgen amb una minimaleta perquè la seva dona i vostès són nudistes. Sí, però t'he explicat que som budistes tu quan esteu despullats. Sembla que aquest matí no m'hauria de fer llevar. No cal que vegi. No hi ha fria que cal que més pesa poc. Molt bé, bé, adeu-siau un altre cop, senyor. Sí. I facin-s'ho bé. Fàstic, que no m'heu pensat aquest taxista de l'Ontario. Tranquil, home, de la brigada d'estudis païs. Ja serà la cantera de parmerpits que deu veure cada dia. A veure, tornem al pla inicial. Mira, jo ara agafaré l'Anna i me l'emportaré de l'Ontario. O sigui que... va, dona'm la salva del teu cotxe. Per què? Per anar a l'aeroport. El taxista ha fotut el camp. Tal poc. Totalment. 15.000 euros. 20.000. 18.000. Què? Vine. Avui ja no tornarà. Ja està, ja està.
Héctor. Fantástico. Ha sido espectacular. Aquí está. Gracias. Gracias, Paco estimado. Gracias. Perdone.
m'acompanyi al dipòsit. Ah, no? No, no és legalment imprescindible. Qualsevol farem proper un dia que la investigació. Vostè mateix. I jo? No, a mi em resultaria impossible identificar aquest cadàver com el del Carles Garcia. Bé, aleshores qualsevol altre farem proper ja la té. Normalment és un home de la família el que s'ho hagués per la vida. És que jo tinc per norma no oferir-me voluntari a res. Però podries fer-ho, Héctor. Hauries de fer-ho, Héctor. És impossible. Per què? Perquè en 5 minuts volem cap a l'Argentina. Ai, no diguis borrades, ens estarem al funeral. I se't recompensarà com et mereixes, Héctor. Espera, ara, que de seguida sortirà, però si volies ho comentem. Dic, hòstia, hauries d'anar al dipòsit de cadàver, home! A identificar un cadàver, com el Carles Garcia, ni parlar. Òscar, no ets de gaire ajuda aquesta nit, eh? No, no tinc cap més de ficar-me amb els seus darrers. Penso pagar-te, eh? Per qui m'has pres? Quan? Déu mira! 30.000. Bé, no és fàcil. Isabel.
Què? Cuida la meva dona. Ah, sí, cuida la meva. Oh, fos una cama. I no te n'oblidis que fora t'està parant un policia per anar al dipòsit de cadàver. Eh? Mira, et portarem a casa de l'Òscar quan anem camí cap al grup. Aquest serà. Eh? Doncs vinga, va, marxem, vinga, va. Veig, veig, que està de punt. Però, escolti, les havíem dit que vostè havia de marxar. Sí, però m'he arreglat el ràdio i m'han passat un avís urgent. Sí. I com que estava fart d'esperar, l'he fet. Ah. I veig que arribo a temps per portar els cosins argentins a l'aeroport. No, doncs no, ara que se'n passo jo. Vostè? Sí. Però si m'havia dit que no se n'anava. Doncs ara sí que no faig. Ah, molt bé, anem. No, gràcies, ja tinc cotxe. Però em pot portar la senyora Garcia. A l'aeroport? No, a casa dels meus cosins, a Sitges. A Sitges? Sí. Vostè se'n va de viatge i la seva dona es queda a Sitges? Sí. Sí, senyor. A la viurella. Sí. Ah, i a vostès també els deu casa seva? No, no, a mi no fa falta. Aquí jo me'n vaig a l'aeroport amb en Carles. Amb el cotxe. Bé, amb l'excotxe del meu marit. A l'aeroport? Sí. Ah, amb el senyor García? Sí. I vostè? No, jo vaig al dipòsit de cadàvers per un impost de la policia. El dipòsit de cadàvers? I què passa? Porta la senyora García o no? Un menú. S'emporta la dona del seu cosí de viatge. Sí, què passa? Va, vinga, anem, anem. I vostè deixa que s'emporti la seva dona a Roma. Oi, m'emporto la seva sitja. Ah, ja ho entenc. Ah, vostès deuen ser d'aquells matrimonis que fan intercanvi de parelles, oi? Vaja, quina llàstima. Ah, si ho arribo a saber, emporto la noia. Sí, vinga. Vinga, va, marxem, vinga, va, Anna, posa la jaqueta, va, que marxem. Vinga, va, cu, vinga, cu. Jo espero que no hi hagi cap més cap de pla. Amb el ritme que portem, quan ja arribo a casa i et trobo a esperar amb el llit. Ah! Ah! Què passa? L'Estela! L'Estela, què et passa, Estela? No me'n puc anar sense la meva gateta. La gateta? I tant que no pots anar sense la gateta. Mira, veus? Adéu, Estela! Adéu! Veus que no pots anar sense l'Estela? Jo no me'n vaig sense la meva gateta. Fana, res, no pots quedar aquí, és molt perillós. Exacte, aquesta és la qüestió. Aquests animalets que no us hi ve sentir, segur que ella ja s'ha olorat el perill i ha fotut el cap. És ella la que ha marxat i no t'has parat a tu. A més, aquests bitxos tenen sentida. Ai, no li diguis bitxo, hombre. Ara no tenim temps de buscar la teva gata. Anna. Ah, bona reina. Senyora! Ah, una nit preciosa per identificar un cadàver. Vinga, va, vostè l'ha d'anar a l'aeroport, va, que entenem, que entenem, que entenem, que entenem, va, que entenem, que entenem, que entenem, que sí, vinga, va, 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 agafar-lo, per exemple... No! Té cares! Sí, sí, fem seure en aquests. No s'han de fer una cara especial. Esclar, com no se m'ha ocorregut abans? L'establante chino, la muralla azul. Sí. Nosotros hacer comida para el balchi. A dos, mucho a dos, sí. A los al curry, a los con gambas, a los mes delicias. Mucho a dos, mucho a dos. Especialidad de la casa, pato pequín. ¡Comor! No, yo no entendí, no entendí, no entendí nada. Perdoni, però és que trucava a preguntar per un restaurant xinès. Però si ha estat vostè el que... Sí, ja ho sé! Tranquil, home, a veure, ja està tot a punt. Jo ja fa estona. La senyora García està preparada. Gairebé, gairebé. Ara la portava en taxi, eh? Sí, està completament tronca. Sí, ja ho hem notat, gràcies. No m'agradaria gaire que em vingués el taxi. Oi, no pateixi, que
pagués a la carrera i ella el panxista, la senyora no sembla gaire disposada a pagar res. Sí, agafi la dreta, caurà. Ara li pagaré, de seguida, però escolti quan la porti a casa dels cosins, vigili perquè deurà la puta casa, eh? Sí. Ah! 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 No crec que puguem pagar gaire cosa per aquesta bufanda horrorosa. Aquesta és la teva cartera. La teva cartera. I si és la seva cartera, a què ve tanta sorpresa? El teu marit ara viatja amb un policia que és supermilionari. Això no t'ha passat. Adéu, Roma. Adéu, illa de Carí. Érem rics i ara ja no tenim res. I què li diràs al senyor Cordero? Ai, Déu meu. I què li explicarem a aquest bèstia ara? Com li direm que nosaltres ja no tenim els diners? Ah, ens convertirà tots en carn picada. Però què diu? Òscar, que no anaves al dipòsit? No em cal. No us podeu imaginar què ha passat. Hola, don Carles. Hola, Carles. Sé que no hem anat a dipòsit. On és l'inspector Martínez? Ha passat una cosa terrible. Ah, sí? Que encara no has identificat el cadàver? Ho acabo de fer. Hem atropellat a l'Estela. Ai, l'Estela! La meva cartera! Anna! Vaig ajudar-les! No sé, don Carles. Senyors, ja n'hi ha prou.
n'estic més que dit d'esperar-lo. Però si ha vist, si estava sortint... Massa tard, Albert. On és la seva cosina? Ah, la seva cosina? L'Anna, vull dir l'Anna. Sí, vull dir l'Anna, la cosina borratxa. Serà ella la que identificarà el cadàver del seu marit. Però si estic jo encantat d'acompanyar-me. Ves, que anem a la capsa del gat! Ves, que està la capsa del gat. Digui-li a la seva cosina que es ve amb mi al dipòsit. No, la senyora García es ve amb mi al dipòsit. I tant se m'adona si quan vegi la sang i el cos mutilat del seu marit li agafo un atac d'histèria. Digui-li a la senyora García que l'espero al cotxe d'un minut. Si no, l'hauré de detenir. Però és que la senyora García... Ves al canvi! Si diu una paraula més, també el detenim. Ah!
Maria, l'espero. Quin fàstic. Vinga, va, hem de marxar de seguida perquè aquests policies volen portar-se l'Anna al dipòsit de cadàver. I el senyor Cortero se'n portarà la resta. I tant, que senyor Cortero. Vaja! Què fan? Perdoni, però ara ja no necessitem els seus serveis. Però no és de collir que li pagarem molt generosament, eh? No, venia a avisar-los que sóc jo el que no hi pot anar. Ah, no? M'han declarat testimoni a l'accident. El subinspector m'ha ordenat que em quedi. Ah. I com està el Vianant? Millor, sembla. Ja, ja està conscient, ja. Oh, quina mala sort, aquest accident, oi? Oh, no? Quina mala sort, sí. Sí. Aquest guiri rondés per aquí aquestes hores. Guiri? He dit jo que no sóc estranger, perquè parla d'una manera molt estranya. Només diu una cosa com... Corte! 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 De boig! I ella és la meva dona. I avui
No, jo no estic al dipòsit de cap, esclar, això ho dic amb el compte. Què m'ho podria repetir des del principi? Tornaré i els hi explicaré què passa quan se li diuen mentides a la fi. Allò dins, sisplau. Sí, sí, doctor. Un xofer particular. Sí.